Catalans i catalanes, siga tothom benvingut a un nou vídeo de YouTube. Comencem ja amb el doble episodi setmanal. Estem a 7 setmanes i mig, podem dir, i avui tenim un entrenament molt matiner, però molt especial també. Són 8:45 ara mateix, ens hem llevat a les 8 i aquí tenim el preentrenament. El vídeo d'avui principalment anirà dirigit a la dieta que tenim ara mateix, aquesta baixada de calories que hem fet. Estem a menys de 1.800. Estem a unes 1.800 calories als dies d'entrenament, em sembla, o estic dient de memòria. Crec que són 1.800 llargues els dies d'entrenament i 1.690 els dies de descans, una cosa així. Ahir va ser dia de descans, ahir vam menjar poc i, hòstia, el cos ho va notar. Tot i que avui el pes ha pujat i jo crec que ha retingut d'on ha pogut perquè s'ha vist bastant crític. De totes maneres, avui us ensenyaré el que estic menjant actualment els dies d'entrenament. Justament el preentrenament és l'àpat que tinc dues opcions a escollir. També estem en un punt on, com vaig dir en el darrer episodi, el dia ha de ser el més lineal possible, fer sempre el mateix a la mateixa hora i variar al mínim. Així que tant dies d'entrenament com dies de descans ja només tenim una opció de menjar. El que sí que el tema del preentrenament tenim dos. Puc esmorzar flocs de civada o esmorzem crema d'arròs. En aquest cas avui m'he fet la crema d'arròs, que són uns 62 grams de crema d'arròs, 40 de proteïna. Què més? La memòria ara mateix m'està començant a fallar, ho tindreu aquí. El canvi més important que hem fet ara amb la crema d'arròs, amb el preentrenament, és treure el plàtan i posar nabius, gerds, fruites del bosc en general, perquè sí que és cert que un plàtan comparat amb 100 grams de fruites d'aquest estil, doncs es nota el canvi, és més voluminós i sacia més. Estem en uns punts on amb tan poques calories el màxim volum possible de menjar ajuda. No m'enrotllo més, ara mateix ens mengem això, anem a entrenar que toca sessió d'empenys i també us ensenyo la resta d'àpats del dia. Són esforços extra que li has de fer del teu dia a dia. Aparcar més lluny i sortir a caminar o fotre'm una senda quan podries estar fent una altra cosa, perquè en el teu dia a dia no tens aquests moments de caminar. M'ha vingut un Windows 0404. Ja hem acabat la sessió d'entrenament. No he gravat tant com m'hagués agradat, ja que més hem entrenat amb en David, que és un dels primers que va entrar a l'equip. I estic molt content, ja que amb ell, un dels objectius que vam començar per la part de força, ens vam posar l'objectiu d'arribar als 100 quilos en press banca i avui l'hem tirat a repeticions i estic molt content. La veritat que ha fet un progrés brutal i doncs hem aprofitat també per parlar, posar-nos al dia i no he estat tant amb la càmera, però ha sortit un molt bon entrenament. I el tema d'aquest vídeo, intraentrenament, són 30 grams d'Evocarbs, principalment és maltodextrina, són hidrats de carboni simples, sucres, bàsicament, on també em poso uns 10 grams d'aminoàcids essencials. Això juntament amb 1 gram de sal, i aquest és l'intraentrenament habitual dels dies d'entrenament. També, en aquesta última baixada de calories que hem fet, un dels canvis que m'ha proposat en Sergio és implementar la cafeïna. Jo fins ara no he pres mai cafeïna com a tal, doncs sí que per pressió social alguna vegada vas a prendre alguna cosa, he pres un cafè, però així com a tal, com a necessitat de prendre cafè no he tingut mai. I amb aquesta reducció, aquest tall de calories que hem fet ara, doncs ja m'ha comentat que si en alguna sessió d'entrenament ja veig que tinc poca energia o el que sigui, en el preentrenament
doncs fotre'm també un cafè. De moment avui no me l'he pres, però serà necessari. Ara ens veiem en una estona amb el dinar, amb el post-entrenament. Doncs ja tenim el dinar preparat. Són 250 grams de verdures, 100 grams de patata i 150 de pollastre. No us sembla, però hi ha patata aquí, així que no espero més, que tinc una gana, que no m'aguanto. I ara suposo que m'ho menjaré amb algun vídeo a YouTube o alguna pel·lícula, i així també faig temps pel berenar, que vosaltres ho veureu en una estona, però per mi haurà passat una eternitat. Acostumo a tirar de verdura congelada i d'aquesta barreja de coliflor, pastanaga i bròquil, ja que és barata, m'entra bé, em sàcia i vaig bé de ventre, així que millor que quedar-te amb el que saps que et funciona i que et va bé i no posar-me a fer canvis i avui aquesta verdura, aquesta una altra, ja que a més ara que comença ja a ser tot més crític i més al detall, si hi ha alguna cosa que saps que et va bé, queda-t'hi. Pot semblar un pal perquè tanta monotonia durant tant temps pot semblar avorrit, però com sempre dic, és una etapa, si s'ha de passar malament, es passa malament, ja que la recompensa encara ha d'arribar i això només és part del camí i part del procés. I realment està bo, i amb les espècies que li tiro, està per llepar-se els dits. Doncs amb la tonteria ja són ben bé 5:45. Aquí estem amb el berenar. Principalment tenim 35 grams de caseïna, que és proteïna, l'únic que absorbeix més aigua, amb 30 grams de fruites del bosc, gerds, nabius, i 10 grams de xocolata negra del 85%. Ara ens menjarem això mentre acabo d'editar unes cosetes i suposo que aniré a donar una volta i acabar les passes del dia. Que avui hi ha final, avui hi ha la final del Mundial. M'és bastant indiferent, qui guanyi em faria gràcia que guanyés Argentina per Messi, però poca cosa més. Mengem, editem, caminem i ens veiem en una estona amb el sopar. Doncs ja tenim per aquí el sopar, estareu veient més de prop. Són 250 grams de verdures, com els mateixos del dinar, és un paquet d'1 quilo. Doncs divideixo per la meitat, ho descongelo tot i la meitat se'n va pel dinar i la meitat pel sopar. 80 grams de lluç, 2 ous i 120 grams de patata. Tot això amb un bon grapat d'espècies, sal amb sal baixa en sodi, i diria que no m'estic deixant res. El dia no ha acabat encara, pel recompte final haurem d'esperar una mica, ja que encara queda el ressopó, que depèn del dia me l'ajunto més amb el sopar, però com avui vaig bé de temps, prefereixo espaiar-ho per tenir els àpats més repartits durant el dia. Així que mengem això i ens veiem en una estona amb el ressopó, el recompte final de calories i la cloenda del vídeo. Doncs ja estem per aquí amb el ressopó, que és aquest formatge fresc batut. Són 250 grams d'aquest formatge fresc, que ja que el pot és de mig quilo, quan l'enceto la meitat va al bol i el segon dia ja me'l menjo directament del pot. Són petits consells. Llavors el dia que em toca menjar-ho directament del pot, doncs mira, petits plaers a la vida que no he de rentar cap pot. Com deia, 250 grams del formatge fresc, amb 100 grams de fruites del bosc, aquestes gerds i aquests nabius. Ja veieu que tiro molt d'això perquè és una fruita molt voluminosa, són 100 grams. Es nota que és volum de menjar, encara que és poca caloria, és molt volum, i en aquesta fase de la preparació s'agraeix molt. I també tenim, si no m'equivoco, són 14 grams de xocolata negra, 85%, amb un toc de canyella, doncs tot plegat. És el ressopó del dia d'avui. Els macronutrients del dia són aquests que veieu en pantalla, amb un total de calories que no arriba a les 1.800, i això són els dies d'entrenament. És el dia alt en calories. El dia de descans és encara més baix, que si veig molt de suport en aquest vídeo, properament us portaré també com és la dieta el dia de descans. A més de tot el que heu vist, també hem de tenir en compte la suplementació, on està la creatina, vitamina D3, omega 3, magnesi i una suplementació que prenc a l'hora de fer el cardio, que és pesinefrina, capsaicina i extracte de te verd. Així estem, cada cop menys, quasi bé 50 dies de competir en culturisme natural. Ens veiem a la propera.